alcalde, regidores, regidors, consellera comarcal responsable de l'àrea d'esports i presidenta del Consell Esportiu del Montsià, membres de les entitats i associacions, esportistes i públic en general. Molt bona nit i benvinguts i benvingudes a la 7a Gala de l'Esport de Sant Jaume d'Enveja. Després d'un any en stand-by pels motius sanitaris que tots ja coneixem, esta és la 7a edició d'una gala que va sorgir en motiu de la inauguració del pavelló poliesportiu, com a ocasió per homenatjar l'esport i les persones que el practiquen a les diferents entitats esportives del nostre poble. Cada esport, a la seva manera, per les seves particularitats, ens permet desenvolupar-nos humana i moralment, i això fa que ens convertim en millors persones. Mitjançant l'esport, podem contribuir a formar individus competents i competitius. L'esport pot ser un bon camp per a la nostra sociabilització i educació, una manera d'aprendre a col·laborar i coordinar-nos amb els altres per aconseguir objectius comuns. L'esport ens permet ser persones més disciplinades, fermes, valentes, fortes i vigoroses i estar completament disposades a plantar cara a les adversitats. D'aquesta manera podem enfrontar-nos millor als problemes que la vida ens planteja. L'esportista és un aprenent de la vida. A través de la seva activitat adquireix grans lliçons existencials. L'esport amaga un profund valor educatiu. Fem esport per divertir-nos i també per ser millors i aprendre una bona manera de relacionar-nos amb nosaltres i les altres persones. Per això, l'entorn esportiu és molt important per avançar en el nostre recorregut vital. L'esport enforteix l'esperit i ens prepara per ser més humils, respectuosos i humans. Ara demanaria la presència a l'escenari del regidor d'Esports de l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja, el senyor Roger Macià Navarro. Amb el vostre permís, jo vaig a la careta una miqueta. Bueno, bona tarda. Feia 2 anys que no estàvem aquí i és un goig tornar-ho a veure de ple, encara que estem amb mascareta, de veure amics, veure companys i esportistes, sobretot, que és el que més m'agrada. Alcalde, presidenta del Consell Esportiu del Montsià, Carmen, regidors, regidores, amics de l'esport. Benvinguts a la Festa de l'Esport, la 7a Gala de l'Esport de Sant Jaume d'Enveja. Una gran festa per a celebrar la retornada a l'activitat esportiva, que ara fa un any i mig ens va parar la pandèmia. Hem volgut fer un reconeixement i merescut homenatge a totes les entitats esportives, formadors i, com no, forjadors, i als esportistes i les esportistes del poble. Gràcies a les entitats per fomentar l'esport i formar valors a Sant Jaume. Felicitats per tota la feina que vau tindre durant la pandèmia. No va ser fàcil. És d'admirar i només vosaltres sabeu el que vau sofrir. Però ho vau aconseguir. El resultat de la feina que vau fer ha sigut l'increment d'esportistes que hem tingut durant aquesta nova temporada. Voldria demanar un fort aplaudiment per tots els membres de Junta, pares de les noves entitats esportives. Un fort aplaudiment. Ja per acabar, que això és molt llarg i no voldria fer-me pesat, només voldria donar enhorabona per la feina ben feta que heu fet, repeteixo, a les entitats esportives, als pares i als presidents i als formadors. Enhorabona als esportistes, formadors i forjadors, premiats avui. Els altres que no esteu premiats, continuem treballant, no és un premi només de guanyar i perdre, és un premi de treballar i de fer l'esport que ens passem bé a la nostra casa. Sou un referent positiu a seguir per tothom. Gràcies pel sacrifici, esforç i alegries que ens doneu. Amunt l'esport, visca les entitats i visca Sant Jaume. I ara demanaria la presència a l'escenari de l'il·lustríssim alcalde de Sant Jaume d'Enveja, el senyor Joan Castor Gonella Gramunt.
Gràcies, Tere, gràcies, Rogelio, Carla, Inma, Àngels, per l'organització d'esta 7a gala de l'esport. Molt bona tarda. Presidenta del Consell Esportiu del Montsià i representant o responsable de l'àrea d'esports del Consell Comarcal del Montsià, regidores, regidors, directora del col·legi, coordinadora de l'esport també del col·legi, entitats, esportistes, formadors i formadores, forjadors també de l'esport, com dia Rogelio, famílies de tots els esportistes i tots els que esteu avui, bona tarda i gràcies per assistir a aquesta 7a gala de l'esport, que jo voldria aprofitar en primer lloc, com no pot ser d'una altra manera, per felicitar a tots els guardonats d'esta nit, esportistes, entitats, formadors, forjadors, tots els que esta nit rebran algun reconeixement o guardó, primer que res felicitar-los. Però no deixar tampoc de felicitar el resto d'esportistes, d'entitats, de famílies. Tots sabem, Rogelio demanava un aplaudiment abans, tots sabem el sacrifici que es fa des de les entitats directives, des de les famílies, no és fàcil des que els fills menuts comencen en l'esport, gastos, viatges, ànimos. Per tant, és important que estiguem tots junts en això i jo voldria, ja dic, evidentment, de manera especial, felicitar els premiats, però també a tots els que ho fan possible, que són tota aquesta gent que comentava, entitats, formadors, familiars, tots des del col·legi, tots apostem per aquest foment de l'esport. L'esport, al final, és important, és salut, és treball, és sacrifici, és treball en equip, és disciplina, són valors, és educació, és respecte. Per això és tan important la seva pràctica i la seva promoció. Jo diria que l'esport el necessitem a nivell individual, a nivell de comunitat i el necessitem com a poble. Per tant, a més d'aquestes felicitats, el meu, en nom de l'Ajuntament, en nom de tots els regidors i regidores, aquest encoratjament a tots els que ho feu possible, esportistes i tots els que esteu detrás, encoratjar-vos a continuar en la pràctica de l'esport perquè és important com a poble que així ho féssim. Com a poble i com dia abans, també com a individual, necessitem que es vagi promocionant. Per això, des de l'Ajuntament i a través de la regidoria d'esports, continuarem donant recolzament, continuarem col·laborant dins de les nostres possibilitats, continuarem fent tot el possible per estar al costat dels esportistes i les entitats que els recolzen, com han fet sempre i, si podem, una mica més. Per tant, per part meva, res més, només que disfrutéssim d'esta 7a gala de l'esport. Felicitats als guardonats i felicitats també a tots els que ho feu possible. Moltes gràcies. Bé, abans de passar a l'entrega de premis, deixeu-me que us expliqui com s'ha procedit a l'elecció de les persones guanyadores. En aquest cas, dividides en 4 categories. Millor esportista, millor entrenador o entrenadora, l'esportista jubilat i premi als valors. Prèviament, des de la regidoria d'esports, i tal com regulen les bases, se va sol·licitar a cada entitat esportiva que presentés un candidat o candidata que creguessin oportú de cada modalitat per optar al premi de cadascuna de les 4 categories i llavors entre elles votarien al finalista. El jurat ha estat format per un membre de cada entitat esportiva i un representant de l'Ajuntament. Cal remarcar que les entitats que han presentat candidat o candidata no s'han pogut votar en elles mateixes. D'altra banda, aquesta nit l'Ajuntament també atorgarà el reconeixement a les entitats i associacions esportives per la seva gran tasca del foment i la promoció de l'esport, com bé han dit el regidor i l'alcalde, al nostre municipi. Gràcies per fer visible el món de l'esport en alguns dels actes organitzats per l'Ajuntament. I per últim, les mencions especials. Premis especials atorgats en funció de fets o circumstàncies no previstes en els apartats anteriors
com poden ser esportistes locals que practiquen esport a un altre poble i que aconsegueixen fites nacionals i internacionals o fan alguna labor tècnica o d'investigació, de promoció o altres relacionades amb el món de l'activitat física i esportiva. Després de saber tot el que ens espera esta nit, a la 7a gala de l'esport de Sant Jaume d'Enveja, on els valors són la nostra victòria, donem pas a l'entrega de premis i reconeixements. Començarem amb el reconeixement a les entitats esportives. Club de Rem Delta, entitat fundada fa 10 anys. Tot i els contratemps que estem vivint per la pandèmia, el club va creixent en número de socis i els actuals remers i remeres continuen obtenint importants medalles a totes les competicions, ja siguen nacionals com autonòmiques. Gràcies al gran esforç i constància diària, alguns d'ells han estat seleccionats per a competir tant a la selecció catalana com a l'espanyola. Club de Rem Delta, un club compromès en treballar per a que el poble de Sant Jaume i els pobles veïns puguen gaudir d'un esport basat en l'amistat, el contacte amb la natura i el coneixement del nostre estimat riu Ebre. Si voleu pujar a buscar el reconeixement, un representant del Club de Rem Delta. Esportiu Olímpic Cuixinkai. El Club Olímpic Cuixinkai Sant Jaume compleix enguany 18 anys d'antiguitat i compta amb uns 30 alumnes de totes les edats i amb 2 sexes. Juntament amb altres clubs de les Terres de l'Ebre, han creat l'Associació de Lluita del BAC, esport que promouen i donen a conèixer per diferents llocs. Participen en campionats d'ambdós disciplines a nivell comarcal, provincial i regional. Organitzen competicions i col·laboren amb les activitats i propostes de l'Ajuntament de Sant Jaume i també dels pobles veïns. Unió Esportiva Sant Jaume, entitat fundada l'any 1949, dedicada a la formació i al foment de l'esport a través de la seva escola de futbol. A l'actualitat està formada per un equip amateur que milita a quarta catalana i 9 equips de futbol base, en una secció exclusiva de futbol femení. La seva massa social està formada per 119 socis i 101 futbolistes, els quals juguen les diferents lligues organitzades pel Consell Comarcal del Montsià i la Federació Catalana de Futbol, al mateix temps que organitza diferents tornejos.
Esportiu Gimnàstica Rítmica. Fundat l'any 2006. Actualment té 56 gimnastes, de les quals n'hi ha de nivell bàsic i de federades, que participen als Jocs Escolars Comarcals i a la Copa Catalana. La gimnàstica rítmica és una disciplina esportiva que combina ballet, gimnàstica i dansa, així com l'ús de diferents elements com la corda, la pilota, el cèrcol, les masses i la cinta. El Club de Gimnàstica Rítmica pretén que des de ben petits sentim que és necessari fer esport per millorar la nostra salut i tenir una major concentració i equilibri emocional, potenciant valors com el companyerisme, l'empatia, el respecte i la generositat. Club Delta Dance, grup de ball format per xiquetes i xiquets que pertanyen a diferents escoles de ball de les Terres de l'Ebre. Les seves modalitats són ball de saló, coreogràfic i single. Fan exhibicions per donar a conèixer el sentiment que posen quan sona la música. Tots aquests xiquets i xiquetes competeixen en categories associades a la dificultat del ball i a la seva edat a campionats territorials de Catalunya i d'Espanya, arribant a ser semifinalistes i finalistes. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh, eh, oh. Just move those left feet, go ahead, get crazy. Anyone can do it, sing oh, eh, oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the world what you can do, prove to them you got the moves. I don't know about you, but Agrupació Ciclista Enveja, fundada l'any 1970 pel senyor David Villó Montserrat. Els seus objectius principals han estat fomentar la pràctica del ciclisme a la població. Han participat a diverses olimpíades i curses per diferents indrets de Catalunya. Últimament, les activitats principals han estat les diferents gincames i les marxes cicloturistes, tot amb l'ànim de passar una estona agradable. you listen to that music, sing oh, eh, oh. 'Cause you're confident, babe, and you make your hips sway. We knew that you could do it, sing oh, eh, oh. Show the world you got that fire, baby. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do, prove to them you got the moves. I don't know about you, but I feel better when I'm dancing, yeah, yeah. Better when I'm dancing, yeah, yeah. Club de Ball Dream, club fundat l'any 2016. Actualment tornen a reprendre la seva activitat amb més il·lusió que mai i amb moltes novetats, sobretot amb ganes de seguir fent el que més els agrada. El club imparteix classes de dansa urbana per a infants i ball en línia i zumba per a adults. I feel better when I'm dancing, I'm better when I'm dancing. Hey, oh, hey, oh. I feel better when I'm dancing, yeah, yeah. Better when I'm dancing, yeah, yeah. Don't you know we can do this together? Bet you feel better when you're dancing, yeah, Club Tenis Taula. El 13 de setembre del 2009, una colla d'amics que ja havia jugat a tenis taula amb anterioritat es van proposar tornar a formar el club de nou.
Els primers anys van jugar federats a tercera provincial. Més tard, continuarien competint, però a la Lliga de Lleure de les Terres de l'Ebre, on el Club de Sant Jaume va ser un dels fundadors. El seu desig és engrescar el poble en general a formar part del club, un esport que no entén ni d'edats, ni sexe, ni condicions físiques. Go ahead, be crazy. Anyone can do it. Sing oh, oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do. Prove to them you got the moves. Hey, I don't know about you, but I feel better when I'm dancing. Yeah, yeah. Better when I'm dancing. Yeah, yeah. We can do this together. I bet you feel better when you're dancing. Seguim el reconeixement a les entitats esportives. Us presentarem 3 clubs nous, incorporats recentment al nostre poble. Club Atletisme Sant Jaume. Des de la Unió Atlètica Montsià es vol apropar l'atletisme a tots els xiquets i xiquetes de Sant Jaume i dels voltants. S'ha iniciat el projecte amb la il·lusió d'unir infants amb l'objectiu principal de passar-s'ho bé i conèixer les diferents disciplines que hi ha dins de l'atletisme: curses, salts i llançaments. El desig és formar una família atlètica on predomina el respecte, la companyia i la diversió, al mateix moment que es fomenta el desenvolupament motor i físic dels infants. A l'atletisme no només es corre, es juga, es salta, es llança i sobretot s'aprèn. S'aprenen habilitats bàsiques, tècniques i valors. Tothom naix destacant en alguna de les diferents disciplines i dins de l'atletisme se'ls ofereix l'oportunitat de provar-ho, entrenar-ho i demostrar-ho, amb l'esperança de poder seguir creixent i en un futur, si els més grans així ho desitgen, poder anar a competir tots junts, sense oblidar que el més important és gaudir d'allò que fem, compartint-ho amb la família i l'entorn més proper. Ràquet Sant Jaume, un projecte que va sorgir de la idea d'estendre el tennis al Delta de l'Ebre i més a un municipi germà com és el poble de Sant Jaume d'Enveja. Este sentiment de germanor ha creat un vincle transparent i clar per forjar aliances entre l'Ajuntament de Sant Jaume i el club, concretament en l'àrea d'esports, per tirar endavant un conveni que afavoreix que, com a escola de tennis federada, puguen ensenyar la pràctica del tennis en tots els nivells i etapes al nostre poble. L'escola Ràquet Tennis no té límits i un dels objectius clars que té és que l'esport del tennis sigui a l'abast de tothom, sense tenir en compte l'edat. Un esport familiar i inclusiu, sense barreres i que transmet valors com el companyerisme, l'empatia i la igualtat de gènere, entre altres. Per això, l'escola utilitza el lema "I ara, tennis a Sant Jaume". Field Dance és una escola de ball esportiu adherida a la Federació Catalana i Federació Espanyola de Ball, que imparteix diferents modalitats de ball en professorat especialitzat, estructurades per grups d'edat en nivells des de principiant fins a professional. Les seves classes són una mescla d'art,
atletisme i cultura, amb l'objectiu que l'alumnat millore les seves habilitats artístiques, tècniques, físiques i psicològiques i així pugui créixer mental i físicament, com a ballarins i ballarines i sobretot com a persones. Per això estan aquí, a Sant Jaume, amb la voluntat de començar un nou camí, per ensenyar i donar a conèixer el seu estil de fer ball i que tant adults com xiquets i xiquetes tinguin a l'abast aquest esport tan complet i a la vegada tan bonic. Gràcies una vegada més, clubs i entitats, per la gran tasca que esteu duent a terme a Sant Jaume, i més en la situació actual. Sant Jaume feia anys que no tenia un teixit associatiu esportiu tan ric i variat com ara. Continuarem en les mencions especials. Aquest any volem reconèixer 5 santjaumeros i santjaumeres referents en el món de l'esport. 3 d'ells joves esportistes actuals que es dediquen professionalment i han aconseguit fites nacionals i internacionals. La primera, un any més, volem reconèixer a una jugadora de futbol femení pel seu debut a Primera Nacional del Grup Nord, sent fitxada la temporada passada mentre estava jugant amb el Club de Futbol Tortosa per la Unió Deportiva Logroñés. Va acabar la temporada en un total de 6 gols. Ella és la jugadora de futbol femení Laura Tomàs Navarro. Excusem la seva presència perquè Laura, pels motius que hem comentat, està vivint a Cadis. Recolliran el reconeixement els seus pares, Jaume i Carme. Reconeixement, un cop més, al tirador d'esgrima de Sant Jaume, que amb la seva curta edat té una llarga trajectòria esportiva. La temporada passada va obtindre la medalla d'or al Campionat d'Espanya Júnior i sub-23 individual i medalla d'or al Campionat d'Espanya Sènior per equips d'esgrima. Ell és el tirador Gerard Gonell Tomàs. Excusem la seva presència també perquè Gerard està vivint a Madrid i aquest cap de setmana es troba competint. Molta sort des d'aquí i recullen el reconeixement els seus cosins Josep i Ingrid Gonell. Sometimes he whispering no pain, no worry.
Reconeixement per la seva trajectòria com a entrenador amb títol FIFA. Als 27 anys va ser campió d'Espanya entrenant a la selecció sub-14 de Catalunya. Ha guanyat la Lliga en diferents temporades en equips de Geòrgia, Qatar i la Índia. A la temporada 2020-2021 ha entrenat a l'equip d'Emirats Àrabs Units de Dubai, quedant en tercera posició. Aquesta temporada està entrenant a un equip de la Superliga 2 de Grècia. Des d'aquí li desitgem molta sort. Ell és l'entrenador de futbol Gerard Zaragoza Mulet. Excusem la seva presència també, ja que està a Grècia, i recull el reconeixement el seu cosí Oriol Garriga. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing. Continuem amb el reconeixement a dues persones que han estat, se pot dir que més de mitja vida, vinculades al món de l'esport del nostre poble. Mestre de primària en curs a Madrid d'Educació Física. Postgrau d'Educació Física a Tarragona en primera destinació al Col·legi de Sant Jaume. Tenia l'aula habilitada detrás de l'església. Va començar amb el cross i després de seguida en l'esport escolar. Bàsquet, futbol sala, natació. També organitzava sortides a la neu per a que l'alumnat pogués esquiar. Buscava patrocinadors per a samarretes i trofeus i organitzava diferents activitats com teatre per a recaptar diners per a fer sortides, en l'únic objectiu que els xiquets i xiquetes disfrutessin fent esport i que relacionessin en alumnes d'altres escoles. No li importava que fossin dies lliures, ni dissabtes ni diumenges. La qüestió era fer sortir i fer sortides i excursions. Pensava que era la manera d'apropar-se als xiquets i xiquetes i enriquir els seus valors. També es va treure el carnet d'entrenador. Feia el que fos, tot que fos útil per ensenyar als xiquets, que sempre han estat la seva debilitat. Ell és Ramiro Escuín Gascón. Don Ramiro. Loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you, and it's the only thing we take with us when we die. Love in its photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts will never break, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes. Bueno, buena nit a todos. Yo quiero compartir esta distinción, este reconocimiento. Lo quiero compartir porque se lo merecen tanto más que yo con todas aquellas personas, padres, madres, empresas, entidades, pero sobre todo con los alumnos por su comportamiento, por la confianza que tenían en nosotros y en los compañeros maestros que también me ayudaron un montón. Fueron muchísimas horas. El Colegio de San Jaime llegó a tener 33 equipos en competición, 33.
No solamente hacíamos esos 4 o 5 deportes, sino que hacíamos muchos más. Fueron unos años buenos para San Jaime, buenos para la escuela, enseñamos valores. Yo prefería que aprendieran a que ganaran, pero perdíamos el primer año, pero el segundo año éramos muy buenos. Gracias a todos. No sé cómo haré que los que me ayudaron, los que confiaron en mí, puedan compartir esta distinción, pero pienso en todos ellos. Gracias, gracias San Jaime, y gracias sobre todo a los niños y niñas de este pueblo. I l'última menció especial per a una persona que la seva vida esportiva va començar al 1956, sent campió de salts de potro i Plinton a Tarragona. Campió a Reus de cursa de 1.000 metres. Jugador de futbol del Club dels Guiamets i del Nàstic de Tarragona. Monitor d'educació física al campament La Riba. 30 anys després, sent mestre d'educació física al Col·legi de Sant Jaume, va acompanyar a l'alumnat a participar a les Olimpiades Escolars de Reus. També en curses escolars a Tortosa, Igualada, Vinaròs i Benicarló. Sempre en la col·laboració d'altres mestres i pares i mares de l'alumnat de l'escola. També va ser tresorer i entrenador de la Unió Esportiva Sant Jaume, president del Club d'Atletisme Jeroni Joan, fundador del Club de Patinatge Sant Jaume i professor de gimnàsia a l'Associació de Mestres de Casa. Ell és José Luis Navarro Juan, Don Lluís. I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. You're at the top of the mountain. Wait for me to come home. Bé, acabades les mencions, demanaria al grup infantil del Club de Gimnàsia Rítmica de Sant Jaume, si volen pujar a l'escenari, que ens faran una petita demostració. Es borreguito como tú, que no sabe sin la ju. Es borreguito como tú, yo sé más que tú. Yo sé que one big, one smile. Como tú, que no sabes sin la ju. El borreguito como tú, yo sé más que tú. Yo soy el cantante, yo soy el poeta, soy el más querido, soy el preferido.
preferido de la juventud. Con solo 6 letras hago 1000 canciones y todos aplauden con gran entusiasmo mis inspiraciones. Le canto a la chica, canto al tabernero, canto a la portera, canto a lo que sea, canto al mundo entero. Y con este acento parezco extranjero, pero soy de Vigo, me hago llamar Peter y mi nombre es Pedro. Un fort aplaudiment per a elles. Bé, ara coneixerem a l'esportista jubilat 2021. Una persona que en aquelles èpoques en què tot costava tant i estava tot menys valorat, es mereix un reconeixement per part del seu poble, per agrair-li tot el mèrit que suposava el fet de portar el nom de Sant Jaume allí on competia. Ell va néixer el dia 24 de novembre del 1940. Actualment té 81 anys i la seva vida ha estat ajudar i treballar per al futbol. Va començar a jugar en el juvenil a l'edat de 14 anys, debutant en el primer equip als 16 anys, en la inauguració del camp de futbol del Poble Nou del Delta contra la Unió Esportiva Rapitenca. Va marxar a jugar 3 anys a Begur, a Girona, i després va tornar a Sant Jaume com a jugador. Va començar a entrenar en totes les categories del nostre club, obtenint un campionat de Lliga amb el juvenil i un altre amb el cadet. Un dels fundadors de l'Associació de Veterans de Sant Jaume, jugant en ells i entrenant l'equip. Actualment segueix lligat a l'equip dels juvenils veterans de Sant Jaume, dirigint els seus partits i portant al cor aquest esport que tan feliç el fa. Ell és Francisco Rullo Monllaó, conegut per tots com Paco el Negre. The land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stay by me. Ja funciona? Sí, ja funciona. Bona nit a tothom i saludo l'agraïment a l'Ajuntament, regidors i al senyor alcalde i reconec, estic molt content i molt agraït que també hi ha companys meus que també s'ho mereixien. Però principalment a l'edat que tinc i a la nit que es troben aquí, tinc 3 netetes que també són esportistes. Una a handball, l'altra a futbol i l'altra a patins. Bé, seguirem en les nominacions al millor entrenador o entrenadora, el Premi als Valors i el Premi a l'Esportista de l'Any. Començarem amb les candidates i candidats al millor entrenador o entrenadora de l'any. Pel Club de Rem Delta, membre del Club de Rem Delta i ajudant tècnic des de l'any 2015.
Abans de la creació del club ja participava en el món del rem en diferents modalitats. Actualment és la 5a temporada que està al Club de Rem Delta com a tècnic masculí. Els mèrits esportius de la temporada 2020-2021 com a tècnic han sigut medalla de bronze amb doble escul femení infantil a la Copa Primavera 2021 a Galícia. Medalla de bronze doble escull masculí infantil al Campionat d'Espanya 2021 a Banyoles. Medalla d'or 4 escull femení a Leví al Campionat de Catalunya 2021 a Banyoles. Medalla de plata doble escull masculí infantil al Campionat de Catalunya 2021 a Banyoles. Medalla de plata esquif femení infantil al Campionat de Catalunya 2021 a Banyoles i medalla de bronze amb 8 escull masculí infantil al Campionat de Catalunya 2021 a Banyoles. Ell és Andreu Ávila Martín. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Per la Unió Esportiva Sant Jaume. Comença a entrenar sobre l'any 1984 els més petits del planter categoria Aleví. La temporada 1989-1990 en la categoria infantil. La temporada 91-92 entrenant al juvenil i al 93 va agafar el grup Aleví, continuant 5 anys més fins al 1998. 15 anys dedicats a la formació del planter del futbol base de la Unió Esportiva. A partir del 1999 comença a entrenar al primer equip del Sant Jaume i també a l'infantil preferent del Club de Futbol Amposta, al cadet de primera divisió de la Unió Esportiva Aldeana, categoria segona catalana, a l'Escola Delta, categoria infantil de primera divisió i a la Unió Esportiva Jesús i Maria, categoria cadet primera divisió i l'any 2005-2006 a la Unió Esportiva Sant Jaume entrenant a segona catalana. La temporada 2016-2017, l'equip de quarta catalana que dirigia va quedar campió ascendint així a tercera catalana. Fins al dia d'avui porta 26 anys dedicant la seva vida a la formació de xiquets i xiquetes en la trajectòria del futbol. Ell és Juan Antonio Flores Ballester. Pel Club Esportiu Olímpic Kuxinkai. Ha realitzat diferents cursos esportius, els quals li han donat una qualitat en l'àmbit de l'esport, millorant molt com a professional. El 1991 va obtenir el títol de gimnàsia correctiva al mateix temps que va aconseguir l'esteix de treball abdominal. L'any 1992 va establir el seu propi gimnàs a Sant Jaume d'Enveja i va obtenir el títol d'aeròbic. L'any següent va treure's el títol d'educació física. El 2001 va realitzar un seminari d'Only Step. El 2004 va legalitzar el Club Olímpic Kuxinkai a Sant Jaume.
i va presidir l'entitat fins al 2011. Actualment continua formant part de la Junta Directiva i ha participat activament en tots els esdeveniments que ha organitzat el club. Entre d'altres, ha fet cursos de relaxació entre els anys 2007 i 2008. Ella és Josefa Mengual Mata. When I feel my fear staring at me, I tell it just wait and see. I know who I'm gonna be, I know who I'm gonna. The world's half asleep, it's gonna wake up and say, if it's a minute away, I'm gonna be that one. And if it's a shine in the dark, I'm gonna be the sun. And I just can't afford to be wrong, even when I'm afraid you're gonna know my name. Pel Club Esportiu Gimnàstica Rítmica. Als 7 anys va començar a practicar gimnàsia rítmica a Amposta, abans que es formés un club aquí a Sant Jaume. El 2003 va ser proclamada campiona de Catalunya individual i el 2014 es va proclamar campiona d'Espanya de conjunts. Va iniciar els seus estudis de dansa a Barcelona, a l'escola privada La Coco Comín, on va rebre classes de dansa clàssica, contemporània, hip-hop, sevillanes i claqué. El 2016 es va treure el títol de rítmica i va fundar el Club de Gimnàsia Rítmica de Sant Jaume d'Enveja. La temporada 2020-2021, a causa de la pandèmia, només van poder competir 6 gimnastes als Jocs Escolars Esportius, aconseguint totes elles molt bons resultats. Ella és Carolina Casanova Gisbert. Let's get loud, let's get loud. Turn the music up, let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell ya. What you gotta do if you wanna live your life? Live it all the way and don't you waste Don't it. you waste it, no, no, no. Every feeling, every beat can be so very sweet. You gotta take. Hasta aquí els candidats a millor entrenador i entrenadora. Seguim amb els candidats i candidates als premis als valors esportius. Pel Club de Rem Delta, membre del Club Rem Delta des de l'any 2017. Sempre actiu al club, com el que més. No falta mai a cap entrenament ni a cap competició. La seva dedicació i constància és tot un exemple per als esportistes del club. Ell és Jaume Panisello Casanova. You gotta prove it, gotta mean what you say. Like da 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 da. Life's a party, make it hot. Dance, don't ever stop, whatever rhythm. You made it every day, they ain't here to stay. You gotta live 'em, yeah. Per la Unió Esportiva Sant Jaume, l'equip format per nois de 12 a 15 anys. Més que un equip, són una pinya d'amics que disfruten entrenant i jugant en qualsevol activitat, amb la màxima implicació. Sempre en una actitud exemplar i molt de respecte a l'equip contrari. Agraïts a les famílies pel seu suport incondicional, jugant amb ganes i alegria, sense importar el resultat. Ells són el cadet de la Unió Esportiva Sant Jaume. L'equip format per Martí Genís, Edgar Mendoza, Aleix Espinosa, Marc Torta, Igor Porres, Pau Torta, Leo Macià, Pep Navarro, Cèdric Porres, Ivan Monllaó, Cristian Masdeu, Àlex Martín, Pedro Romero, Àlex Fumador i Iker Llambric.
Life is meant to be fun. You're not hurting anyone. Nobody loses. Let the music make you free. Be what you wanna be. Make no excuses. No, you gotta do it. Gotta do it. Gotta do it your way. You've gotta mean it. Gotta mean what you say. And don't you let nobody lead you astray. I know I won't. I know you won't. No, no. Let's get loud. Pel Club Esportiu Olímpic Kuxinkai, per la seva constància, voluntat i esforç. La seva trajectòria ha estat més que notable. Va començar a practicar esport als 6 anys. Durant molts anys va estar competint en cates i en BAC. Palmarès aconseguits en els següents campionats. Tercera classificada al Ciutat de Tarragona al 2008. Tercera classificada al Ciutat de Tarragona al 2009. Primera classificada a Sant Jaume al 2009. Segona classificada al Ciutat de Tarragona del 2010. Primera classificada per equips a Camarles al 2010. I també al 2010, segona classificada individual a Camarles. Actualment està tornant a entrenar amb l'objectiu d'arribar a cinturó negre. Ella és Ana Flores Beltri. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone. All of my Pel Club Esportiu Gimnàstica Rítmica. Tot i ser molt menudes, es troben entre les gimnastes més veteranes del Club Rítmica Sant Jaume i moltes porten des dels 3 anys practicant la rítmica. Tot i que l'any passat no van poder competir a causa de la pandèmia, no han deixat mai d'estar motivades i de treballar en esforç i constància. Esta temporada han tornat amb més força que mai i la seva actitud, la seva perseverança i el seu esforç són un exemple a seguir. Són petites però unes grans gimnastes. Elles són Abril Hernández, Leire Tomàs, Júlia Melinas, Júlia Macià i Maria Pujol. one step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Pel Club Delta Dance, parella de ball des del 2019. Han obtingut primeres posicions i diversos pòdiums en competicions nacionals i estatals. En el rànquing espanyol i català han estat durant 9 mesos en primera posició. La Federació Espanyola de Ball els ha ascendit a primera territorial, en 10 balls en només 6 competicions. Gràcies al seu treball, esforç, constància i superació,
Durant estos 9 mesos han aconseguit 7 trofeus, tots ells en primera posició, combinada de 10 balls estàndards i llatins, a les competicions nacionals de l'Hospitalet, Núcia, Alcarràs, Platja de Cèrcol, Manises i Benidorm. Ells són Fabià Fabra Sierra i Paula Solà Casanova. Hasta aquí els nominats al Premi Els Valors. I continuem en els candidats i candidates al Premi al millor esportista. Pel Club de Rem Delta. Practiquen el rem olímpic amb la modalitat de doble escull. A la temporada 2020-2021 han obtingut els següents resultats. Subcampions de Catalunya al Campionat de Catalunya 2020 a Banyoles, amb la modalitat cadet masculí doble escull. Tercera posició al Campionat d'Espanya 2021 a Banyoles, amb la modalitat cadet masculí doble escull. I tercera posició a la Copa Primavera 2021 de Galícia, amb la modalitat cadet masculí doble escull. Ells són Eduard Colomer Casanova i Kevin Fumador de Fran. Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky full of stars. Cause you light up the path. I don't care if you wanna tear me apart. I don't care. Per la Unió Esportiva Sant Jaume. 2 jugadors nascuts i formats a la Unió Esportiva Sant Jaume des de ben petits, adquirint i aplicant sempre els valors dins i fora del camp, debutant amb només 15 anys amb el primer equip, a una categoria de tercera catalana, on hi havia molts jugadors de prestigi, competint fins a l'últim minut de cada partit. Joventut que puja i que donarà moltes alegries en un futur no molt llunyà. Moltes expectatives posades amb el creixement de tot el seu equip que els acompanya. Ells són Ivan Monllaó Masdeu i Pep Navarro Jimeno. Pel Club Esportiu Olímpic Kuxinkai. La seva trajectòria va començar de ben petit. Tenia 5 anyets acabats de fer quan va trepitjar per primera vegada un tatami. Al començament, el seu punt feble era l'equilibri. Actualment és un dels seus punts forts. S'ha anat fent gran en tots els aspectes. La clau, entrenar dia a dia en moltes ganes. Està assolint una base molt bona, tant amb el karate com en la lluita de bac. El 2016, a la festa de Nadal de Deltebre, va quedar segon classificat al torneig de bac. El 2017, a la festa de Nadal de Sant Jaume, va quedar tercer classificat del torneig de bac.
Poc abans, el torneig de karate de Constantí havia quedat segon classificat. A l'any 2018, el campionat Kuxinkai Terres de l'Ebre, realitzat al nostre poble, va quedar tercer classificat. El mateix any, a la festa de la Sega de Deltebre, va ser primer classificat en la lluita del BAC i va tornar a repetir i ser campió de la categoria Levi lleugera a la festa de la Sega de Deltebre, campió de BAC. El passat 15 de juliol de 2021 va obtenir el cinturó groc taronja, en un resultat més que notable després de la dificultat d'estos darrers temps. Ell és Pau Vidal Panicello. Pel Club Esportiu Gimnàstica Rítmica. Des dels 4 anys que practica gimnàstica rítmica. El 2016, quan es va fundar el Club Gimnàstica Rítmica Sant Jaume, va començar a competir als Jocs Esportius Escolars Comarcals. El primer any va quedar tercera de les Terres de l'Ebre en modalitat de conjunt. El segon any, també en modalitat de conjunt mans lliures, van quedar primeres a totes les fases dels Jocs Esportius Escolars Comarcals i també primera en modalitat individual mans lliures. El tercer any va competir en modalitat individual amb aparell pilota, classificant-se per a la final de Catalunya celebrada a Reus, quedant la 20 de 42 participants. I en modalitat conjunt, amb aparell pilota, van quedar segones, passant a la final de Catalunya. La pandèmia la va agafar entrenant per estrenar-se competint com a federada als Campionats de Catalunya a nivell 2. La temporada 2020-2021 va poder participar als Jocs Esportius Escolars a la segona i tercera competició, celebrats a Amposta, juntament amb 6 gimnastes més del club, quedant primera en la segona competició i segona a la tercera competició. Ella és Carlota Espín Gisbert. I per últim, pel Club Delta Dance, parella que va començar a ballar juntament al 2018, a l'edat de 5 i 6 anys, sent els més petitets que competien. Durant aquests 3 anys i mig han aconseguit molt bones posicions, tant a les competicions i campionats autonòmics com els estatals. A conseqüència d'això, han ascendit molt ràpid a la categoria juvenil 2C, categoria on estaran competint durant els pròxims 2 anys perquè als ser tan petits no poden accedir a un nivell més alt, ja que no existeix. Els mèrits que han obtingut durant la temporada 2020-2021 són subcampions al Campionat d'Espanya de Llatins Juvenil 1, campions al Campionat d'Espanya d'Estàndards Juvenil 1, campions al Campionat d'Espanya de 10 Valls Juvenil 1 i campions al Campionat de Copa Espanya Llatins Juvenil 1. Ells són Anel Fumador Casanova i Roger Bertomeu Roca. Aprofitant que estan aquí dalt a l'escenari, ens faran una petita demostració juntament en Fabià i Paula.
cañón en el corazón. Sigo viendo aquel momento, se desvaneció, desapareció. Ya no te creo, ya no te deseo. Solo te dejo, solo te deseo. Mira, Sofía, sin tu mirada sigo, sin tu mirada sigo. Dime, Sofía, ¿cómo te mira? Dime cómo te mira. Dime, sé que no, sé que solo, sé que ya no soy yo. Mira, Sofía, sin tu mirada sigo, sin tu mirada, Sofía. Dices que éramos felices, todo ya pasó, todo ya pasó. Sé que te corté las alas, él te hizo volar, él te hizo soñar. Ya no te creo, ya no te deseo. Solo te dejo, solo te deseo. Mira, Sofía.
Moltes gràcies, Anel, Roger, Fabià i Paula. I ara sí, donem pas als premiats i premiades a millor entrenador i entrenadora, premi als valors i millor esportista de l'any. Abans demanaria la presència a l'escenari de la presidenta del Consell Esportiu del Montsià, la senyora Carme Macià Tomàs. In the night I lie and look up at you. When the morning comes up. El premi al millor entrenador o entrenadora de la temporada 2020-2021 és per a Juan Antonio Flores Ballester, de la Unió Esportiva Sant Jaume. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet, and you won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. I el premi als valors de la temporada 2020-2021 és per al conjunt benjamí del Club Gimnàsia Rítmica de Sant Jaume. Abril Hernández, Leire Tomàs, Júlia Melina, Júlia Macià i Maria Pujol. It's a human sign when things go wrong, when the scent of her lingers and temptation strong. Cold, cold heart, hard done by you. Something's looking better, baby. Just pass it through. And I think it's gonna be a long, long time till touchdown brings me round again to find I'm not the man I think I am at home. I ara ja passem al premi més esperat de la nit. El premi al millor esportista de l'any és per a Pau Vidal Panisello, del Club Olímpic Fuixingai. If you want my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. No, don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. What you think about that? Now you know how I feel. Say you can handle my love. Bé, enhorabona a tots els candidats i candidates, finalistes, i moltes gràcies una vegada més, clubs i entitats, jurat,
i tots els assistents per la vostra presència. Donem per finalitzada la 7a Gala de l'Esport en l'última actuació de la nit, a càrrec de les gimnastes federades del Club de Gimnàsia Rítmica de Sant Jaume. Soy rebelde porque el mundo me ha hecho así, porque nadie me ha tratado con amor. Y tú hiciste lo que nadie hizo por mí. Fuiste antídoto para este corazón. Yo soy rebelde porque el mundo me ha hecho así, porque nadie me ha tratado con amor. Y tú hiciste lo que nadie hizo por mí. Fuiste antídoto para mi corazón. Baby, te quiero y yo sé que ese cabrón te hizo llorar otra vez. Baby, te espero, llámame, que yo estoy listo para enredarme en tu piel. Y tira por el ser que yo paso a buscarte. Tira por el ser que amor tengo yo para darte. Y tira por el ser que yo paso a buscarte. Tira por el ser que amor tengo yo para darte. Quiero que me rompan la camisa mi gitana. Perdernos en un viaje a La Habana. En la cama te prefiero sin pijama. Ponte sexy linda que esta noche foto y fama. Flash. Pa' publicarte que suponte esas bichas que no pueden igualarte. Tú solita brillas más que mi diamante. Olvídate ese bobo que no sabe cuidarte. Yo soy rebelde porque el mundo me ha hecho así, porque nadie me ha tratado con amor. Y tú hiciste lo que nadie hizo por mí. Fuiste antídoto para mi corazón. Baby, te quiero y yo sé que ese cabrón te hizo llorar otra vez. Baby, te espero, llámame, que yo estoy listo para enredarme en tu piel. Y no me digas nada, te puedo notar lo que tú quieres en la mirada. Cuando estás conmigo te cambia la cara. Conmigo se va y tú no sientes nada. Solo te estoy diciendo que te quiero ver, aunque no te quedes hasta el amanecer. Llámame esta noche cuando no estés, que te invito a una copa de amor. Entra en la habitación, estamos solo tú y yo. Baby, vamos a hacerlo y luego prendemos. Entra en la habitación, estamos solo tú y yo. Baby, vamos a hacerlo y luego prendemos. Yo soy rebelde porque el mundo me ha hecho así, porque nadie me ha tratado con amor. Y tú hiciste lo que nadie hizo por mí.
Bueno, ara sí. Moltes gràcies a tots per vindre i molt bona nit.